tarda. Moltíssimes gràcies per convidar-me, per comptar amb mi amb la plataforma d'Auditoria Ciutadana del Deute. Realment, a mi aquesta intervenció em genera molta responsabilitat perquè abans comentava a la Carmen, des de la plataforma hem intentat articular el discurs sobre deute i feminismes diverses vegades i som molt conscients que és un discurs que necessitem afinar molt més i per tant demano disculpes per avançar perquè és una cosa que està una mica en construcció, però em sembla d'una obvietat i d'una evidència que cal fer un discurs feminista en relació al deute i per tant ahir ens llancem. Com que a més les jornades van sobre sobirania, jo crec que és també és una obvietat deixar de sortida que sota un sistema que algunes li hem posat l'epítet de deutecràcia, és a dir, un sistema on el pagament del deute i els drets dels creditors passen per davant de qualsevol altre dret social, econòmic, cultural o de gènere, és impossible parlar de sobirania sota aquest sistema. La Maia Pérez Ortons diu parlar de deute és parlar de relacions de poder, és parlar del poder que tenen els creditors sobre les que ens han dit que som deutores i són unes relacions de poder que precisament estan adreçades a negar aquesta sobirania. Nosaltres sempre diem que el deute, tal com està sent utilitzat en aquest sistema econòmic per part dels creditors, és una eina de despossessió, és una eina de despossessió de drets polítics, és una eina de despossessió de drets econòmics, de drets socials i de drets ambientals. Com el deute ens desposseix dels nostres drets polítics és evidentíssim, per exemple, en el cas de la crisi de la situació a Grècia, com fins i tot convocar un referèndum guanyant majoritàriament el no a les condicions del suposat rescat de la troika a l'economia pública grega, a l'Eurogrup, els creditors diuen la democràcia no ens interessa, aquestes són les condicions i no és que si no us agrada no les agafeu, és que aquestes són les condicions, punt, s'ha acabat la discussió i a més pagareu molt cara la irreverència d'haver proposat no acceptar-les i les aprofundirem encara més i farem una altra volta de torca. Aquesta ingerència en la sobirania política dels pobles passa cada dia a casa nostra. És potser menys evident que en aquest cas de Grècia, però la pròpia reforma de la Constitució espanyola n'és una mostra, però també fins i tot en el cas del govern de la Generalitat el deute s'utilitza per part del creditor principal, que és l'estat espanyol, per imposar una sèrie de polítiques econòmiques. Sense anar més lluny, fa ja un parell de mesos va sortir una notícia que el senyor Montoro exigia a una sèrie de comunitats autònomes que tenen deute amb l'estat espanyol que per rebre fons per refinançar aquest deute, el fons del Fons de Liquiditat Autonòmica, havien de modificar la llei d'horaris comercials, que a priori no té massa a veure amb la gestió d'aquests deutes. Però el deute s'utilitza com a eina de forçar condicionalitats polítiques de tot tipus. És evident que és una despossessió econòmica, en el sentit que és una transfusió de recursos de les classes populars cap a les classes dominants, especialment aquests creditors, a través especialment de l'instrument del tipus d'interès, però no únicament, perquè com que el deute s'utilitza com a eina d'aprofundir les polítiques neoliberals, això també significa una transfusió de recursos. I sobretot és una eina de despossessió social, de despossessió de drets. S'aprofundeix en aquesta destrucció dels drets socials a través de les polítiques d'ajust, de l'austeritat, a l'Amèrica Llatina li deien ajustament estructural, els PAEs, els van canviar els noms. A Amèrica Llatina i els països africans després ho van canviar i els deien programes de creixement i reducció de la pobresa, perquè són molt bons canviant els noms de les coses.
però seguien sent aquestes mateixes mesures de privatitzacions, desregulacions del mercat laboral, liberalització dels mercats financers, liberalitzacions comercials, imposició de tractats de lliure comerç a partir d'aquest sistema del deute que al final fa que el que es redueixen són els nostres drets. I aquesta despossessió no és neutral des del punt de vista de gènere. Aquesta despossessió afecta, per una banda, més a les classes populars, més a les classes més desposseïdes i en especial a les dones. A mi en aquest punt sempre m'agrada llegir un text que està en castellà, però llegiré en castellà, però no segur que m'equivocaré, y después os explico dónde ve el text. Diu, muchos de los conocidos se quedaron en paro. Se comenzó a hablar de exilio económico. Comenzaron a abundar las personas que trabajaban en la economía informal, la venta ambulante, la elaboración de productos caseros de cocina. La mayoría eran mujeres. Por primera vez en mi vida oí hablar de las ollas comunes y de los comedores comunitarios. Mi madre, que era maestra, pasó de tener 20 alumnos en su aula a tener 40 o más. En los hospitales comenzaron a decir que no había camas, por lo que los enfermos empezaron a irse a sus casas, entre ellos mi abuela. Las parroquias, las ONGs empezaron a hacer talleres de monitores de salud y primeros auxilios para mujeres. Al cabo de un tiempo alguien me explicó que todo esto era culpa de algo que se llamaba deuda externa y que estábamos frente a un programa de ajuste estructural, o sea, reducir gastos y aumentar ingresos. El text és de la Judit Muñoz Saavedra, que és xilena i parla del Xile de finals dels 70 i principis dels 80. I és un text que és absolutament aplicable a la situació que estem vivint avui a casa nostra. I abans la Carmen deia, és aquest el model cap a què anem, quan ens parlava de l'aplicació, o sigui, de les conseqüències que han tingut els tractats de lliure comerç a països llatinoamericans. Quan parlem de deute i dones, mirar Amèrica Llatina, mirar els països d'Àfrica subsahariana, mirar els països asiàtics és molt important perquè han passat i segueixen passant per les mateixes polítiques que ens estan aplicant ara a nosaltres. És evident doncs que la crisi del deute s'utilitza com a excusa d'aprofundir aquestes mesures neoliberals que té un impacte en forma de retallades de les polítiques d'igualtat, l'increment de la desigualtat i al final d'augment del que anomenem la deuda de cuidados. Aquest és un concepte que no sé si acabem d'estar molt còmodes amb ell, però l'anirem aprofundint. Alguns instruments pels quals es produeix aquesta translació de la crisi del deute en un increment de les desigualtats de gènere. La principal és aquesta prioritat del pagament del deute i dels interessos del deute per sobre de qualsevol altra inversió o despesa pública. És prioritari que els creditors cobrin que hi hagi una sanitat pública de qualitat i d'accés universal. A casa nostra ho hem vist, amb impactes molt dramàtics, però en altres països com Grècia, per exemple, han anat molt més enllà. Les reformes del sistema sanitari a Grècia han deixat fora del sistema públic de salut a milers de persones. Si portes crec que són més de 6 mesos a l'atur, et quedes sense cobertura sanitària. Per això s'han generat clíniques socials, la societat s'ha organitzat i ha creat clíniques socials de suport mutu, però ha succeït que milers de dones que es troben en situació d'atur per més d'un període determinat, crec que són 6 mesos però no ho puc comprovar, han de pagar per donar llum a un hospital públic. És tan dramàtic com això, no? Són 600 euros per jo crec que són 600 euros per un part i 1.200 euros per un necessari. El qual provoca que hi hagi gent que hagi de demanar crèdits per poder donar llum en un hospital públic.
no un hospital privatitzat, en un hospital públic, perquè se li ha tret del sistema públic de salut. No? A casa nostra les retallades i les privatitzacions s'han concentrat també en sectors com el de la sanitat, l'educació, les polítiques d'igualtat o el benestar social, on a més són sectors professionalment molt feminitzats. Per tant, aquestes retallades també han afectat laboralment en el treball remunerat més a les dones que als homes. Incompliment de la llei de dependència. Jo crec que tot ho podem relacionar amb aquesta priorització del pagament d'interessos i del deute. Però a l'altra banda, per exemple, també hi ha les mesures fiscals, que a vegades li donem poca visió de gènere. La reforma de l'IRPF o l'increment de l'IVA són mesures que des del punt de vista de gènere tenen un impacte major en que siguin les classes populars les que encara més aguantin la càrrega fiscal a nivell de l'estat espanyol i dins d'aquestes classes populars, especialment les dones, perquè són els sectors més empobrits. Òbviament, les reformes laborals. Les reformes laborals dius, potser no tenen a veure amb el deute, però realment la primera reforma laboral s'imposa en el moment d'increment de la prima de risc, que és una forma que els mercats tenen per dir-li als governs aprofundeix encara més en les reformes. La prima de risc és el que marca els interessos que pagarà un estat per emetre el seu deute i a priori es calcula mirant el risc que tindrà aquell estat de no pagar aquell deute. Com més risc, més elevat els tipus d'interès. Al final no és en absolut això. El que assenyalen és si aquell estat, aquell govern, està anant pel camí adequat des del punt de vista d'aquests mercats o s'està allunyant d'aquest camí adequat a través de les seves polítiques. I recordo perfectament un titular de los mercados financieros premien al govern espanyol per la reforma laboral baixant la prima de risc. Són maneres en les que funciona aquest sistema financer. En definitiva, aquesta priorització del pagament del deute implica aquestes restriccions en la despesa pública, per tant en la cobertura en àmbits com la salut, l'educació, la protecció social, i això té un impacte, jo diria que triple sobre les dones, perquè les retallades afecten principalment a programes i polítiques que estan adreçats a dones, perquè les dones han d'assumir el cost de la reducció d'aquests serveis a través de l'increment de les tasques de cura i reproducció, i perquè s'agreugen les desigualtats a tots els nivells i també des d'una perspectiva de gènere. Però, bueno, aquest discurs en aquesta situació de crisi, de retallades, hi ha un impacte més gran sobre les dones i les mujeres más, crec que també hem de poder superar-lo i dir, bueno, i davant d'això què fem? Quines són les alternatives? Què estem posant sobre la taula? I aquí és on nosaltres plantegem que l'abordatge ha de ser les alternatives no poden fer-nos anar cap enrere, han d'abordar aquesta construcció d'una vida digna de ser viscuda i que per tant el futur no pot ser sota aquest sistema d'autocràcia. Des de la plataforma nosaltres proposem, per exemple, l'exercici del que anomenem l'auditoria ciutadana, que en realitat el nom d'auditoria crec que és bastant equívoc, com un procés d'aprenentatge col·lectiu, com un procés d'educació popular, com un procés de construcció d'aquestes alternatives, d'entendre col·lectivament com hem arribat fins a aquesta situació per col·lectivament decidir com volem sortir d'aquesta situació. I aquesta auditoria ha de plantejar també aquesta visió de gènere.
aquesta auditoria no pot ser una auditoria d'experts i d'expertes, ha de ser una auditoria participada per la ciutadania per tenir aquest efecte empoderador i de construcció col·lectiva d'alternatives. Perquè si no proposem nosaltres les vies de sortida d'aquesta crisi del deute, ens les proposen. I quin tipus de respostes es proposen ja no des dels creditors o la dreta més neoliberal, sinó fins i tot des de suposades esquerres o àmbits de la socialdemocràcia. Renegociacions de deute, refinançament del deute, fins i tot quites. Anem a cancel·lar una part del deute, anem a negociar amb els creditors. La història, i especialment la història recent d'Amèrica Llatina, d'Àfrica subsahariana o del sud-est asiàtic, ens explica com les renegociacions de deute en realitat es resolen sempre en favor dels creditors. Sempre estan condicionades a aprofundir encara més aquest model neoliberal. A països com la República Democràtica del Congo o Haití se'ls va cancel·lar el deute. Els creditors van fer un gest responent a les demandes de la societat civil i se'ls va cancel·lar el deute. A canvi que aquests països apliquessin un programa de creixement i reducció de la pobresa que implicava encara més privatitzacions, encara més liberalització. En el cas, per exemple, del Congo, una de les mesures era obrir l'entrada d'empreses, obrir la possibilitat que empreses multinacionals explotessin els boscos del país, amb un impacte brutal sobre les comunitats camperoles i especialment sobre les dones d'aquestes comunitats camperoles, que són les que s'ocupen d'aquesta gestió dels boscos. És a dir, si deixem la resolució de la crisi del deute en mans dels creditors, en mans de la bona voluntat dels creditors, fins i tot si arribem al punt de la situació és insostenible, com pot passar, per exemple, en Grècia, que ja s'està parlant, els creditors ja estan parlant de anem a oferir-li una quita, una reducció del deute a Grècia, aquestes reduccions sempre venen condicionades encara més polítiques d'ajustament estructural. La segona via de sortida de la crisi és el que proposaria el senyor Montoro, per exemple, que és créixer econòmicament, fer anar el motor de l'economia capitalista per tenir més recursos per poder pagar, ser uns bons pagadors, perquè els deutes sempre es paguen. És evident que això significa aprofundir el model capitalista, la pressió sobre les classes treballadores, l'explotació de les classes treballadores, l'explotació dels recursos naturals de forma cada vegada més profunda i, per tant, aprofundir el conflicte capital-vida en favor del capital. La nostra resposta, i pensem que des d'un punt de vista feminista i d'intentar abordar aquest conflicte capital-vida en favor de la vida, és no pagar. I aquest és el discurs que estem intentant construir millor, és el d'un impagament feminista del deute, perquè impagar de qualsevol manera tampoc ens assegura girar la balança d'aquest conflicte capital-vida. Impagar, com va fer Argentina, que va deixar de pagar el deute durant uns anys després per negociar amb els creditors, però introduint-se de ple en un sistema de comerç internacional, d'exportació de soja, aprofitant l'augment dels preus de la soja en els mercats internacionals i expropiant les famílies camperoles de la seva terra, de l'accés a l'aigua, etc., no és una manera d'impagar el deute que pugui donar-li la volta a aquest conflicte capital-vida. Per tant, des del nostre punt de vista, l'impagament del deute ha de ser una de les eines, una de les vies que ens permeti trencar el cordó umbilical amb els mercats financers i, en definitiva, amb el sistema capitalista. I és una cosa que no es pot fer si no tens el control de la banca, i per tant la nacionalització de la banca, limitar els fluxos de capital, la circulació, la lliure circulació de capital, tenir el control dels sectors estratègics, nacionalització dels sectors
energètics, de telecomunicacions, etc. I plantejar-se quin model productiu volem. El model productiu, un model fiscal, un model laboral per poder fer front a aquesta ruptura. Aquest matí estàvem en una xerrada i parlàvem precisament d'aquesta qüestió del model productiu i de com de profunda tenim certes visions del que és progrés i no és progrés, i de com podem afrontar aquesta sortida de la crisi. I parlàvem del corredor mediterrani, de com se'ns ven aquesta deficiència d'infraestructures que suposadament tenim com a país i que això es solucionaria amb una inversió en el corredor mediterrani, quan en realitat aquesta infraestructura està absolutament pensada per insertar encara més el nostre país en aquest model capitalista de globalització de comerç internacional. És a dir, trencar per aprofundir aquest model productiu no té cap mena de sentit des d'aquest punt de vista. En realitat no esgotaré els 10 minuts. La conclusió: sota aquest sistema d'endeutament, de deutecràcia, és impossible trencar amb el capitalisme, és impossible superar el patriarcat. Només trencant amb el sistema deute i amb aquest cordó que és el deute que ens lliga al poder dels mercats financers podem construir aquesta vida, aquest model que posi la vida en el centre. Per tant, no hi ha sobirania sota el deute i no hi ha possibilitat de trencar amb el patriarcat amb un sistema que giri al voltant de la dictadura del deute.